Volem donar una mica un reconeixement als nois i noies que van participar el 16 de març a la Casa del Mar a Barcelona, que van participar en el certamen de la lectura en veu alta. I aquí tenim la Susana Díaz, de segon d'ESO, la Judit Rodríguez, de segon, la Berta Alzinet, de primer, la Lorena Mendoza, de segon A. Aquests eren els cursaris, que són els integrants del primer cicle d'ESO. Després hi ha una altra categoria, que són la tropa de cursaris, que aquí elles participaven individualment, en canvi a la tropa de cursaris participaven en grup. I els que hi van participar van ser la Montse Ramírez, el Víctor Vázquez, l'Anaís Rodríguez, la Nerea, Thelma, l'Ismael Avilés i el Brahim Becaye. I per últim, des de l'aula d'acollida també hi van participar la Cainat i la Xin Xin Li. Moltes gràcies a tots. Esperem que cada any continueu volent participar en aquest certamen. Donaré pas i veu a la Sílvia Viladric, que ella donarà els premis de la biblioteca. Enguany inaugurem els premis de la biblioteca. Des de l'institut volem fer un reconeixement als alumnes que utilitzen el nostre servei de préstec, que en són molts. Alumnes que es diverteixen i s'emocionen llegint. De tots els alumnes, que repeteixo, n'hi ha molts, hem escollit els 3 que més llibres han llegit durant el curs 2013-2014. El premi és un llibre que els propis alumnes han escollit. Els premiats són, en tercer lloc, un alumne de segon, Piero Jara. En segon lloc, un altre alumne de segon, Tian Shen. I en primer lloc, una alumna de quart d'ESO, Maria Nesterenko. Tenim un últim premi, un premi especial, per una alumna que acaba d'entrar a l'institut, de primer d'ESO, que va participar voluntàriament al sorteig de promoció del carnet de les biblioteques públiques. Aquesta alumna premiada és Berta Alzinet. Oh,